Bé, anem a ser puntuals, anem a començar. Així no hi ha més misteri la cosa. Bé, doncs bé, bona vesprada a tots i a totes. El ponent d'avui és Miquel Tirado Bernat. Miquel porta en el grup el grup AU des de l'any 2001 i des d'aleshores hem anat creixent i aprenent junts. Afortunadament, en un munt de coses supera el mestre i això per mi és un motiu de satisfacció. Sempre he pensat que fou una llàstima que no continuara la carrera de biologia, però les decisions de la vida són poc discutibles. Són i prou. En el seu devenir com a ornitòleg ha fet i fa moltes coses en diferents grups d'espècies d'aus gràcies a les seues habilitats com a anellador i gràcies a la seva oïda i vista com a sensador. He de dir que aquesta combinació és una característica prou comuna en els membres del grup, però el valor d'això resideix en fer-ho bé, o en fer-ho excel·lentment bé, diria jo, i és el cas. Una cosa és eixir al camp i agafar o comptar aus, que això ho poden fer molts aficionats, i una altra és afinar, que és el que hi fa. Afinar la vista i oïda, fixar-te unes hipòtesis, comprovar-les i discutir els resultats. Estos aspectes només són per uns quants, i ell n'és un. De tot el que ha fet i fa, jo remarcaria que ha anellat anys en una estació d'esforç constant a la zona de Torberes del Prat de Cabanes i de Torreblanca. Du a terme actualment, des de fa 5 anys, un projecte Passer durant la primavera al Parc Natural del Penyagolosa. Ha censat aus marines al Port de Castelló. Sense diàriament, des de fa també anys, un espai de secar al terme de Benicàssim, abans tots els dies de posar-se a treballar. I el que avui ens ocupa, per mi, és un dels seus grans treballs, el dedicat als rapinyaires. Els resultats que avui veurem són una tasca de 14 anys, des de 2000 al 2013, al Parc Natural del Desert de les Palmes. Pel que fa a les publicacions, Miquel du també diverses tasques endavant. A banda de diferents articles publicats sobre els grups que acaba d'esmentar, és el coordinador de l'Anuari Ornitològic de la Comunitat Valenciana. Forma part del consell editor de la revista Nemus, on s'encarrega de maquetar, revisar, remaquetar i de redactar i d'ajudar a distribuir. Sense ell, l'edició de la revista a data d'avui no seria possible. I és el vocal del Centre de Migració d'Aus de la Societat Espanyola d'Ornitologia, que s'encarrega del disseny i maquetació de les circulars que apleguen a tots els anelladors. És un gran lector i és dels poquets que està al dia en publicacions ornitològiques. En els 6 congressos que du organitzats el grup AU sobre fauna castellonenca, Miquel sempre ha estat darrere i davant de tot. És, en definitiva, un company de viatge excel·lent. I com vull que comenci la seva xerrada amb un somriure, vaig a provocar-lo, acabant amb una nota d'humor, que també en té, referenciant aquell viatge que fèrem junts a un congrés d'anelladors a Canàries, on acabarem fent nostra una expressió de «soy el comandante Rabanó». Què tal? Això. Miquel, així tens el teu públic i gràcies. Joan, com sempre, fantàstic, moltíssimes gràcies. La veritat és que és un plaer sempre que Joan parli de tu, perquè és sempre molt generós en tot el que diu. I bé, és veritat, no, el que ha dit, que el fet d'haver treballat junts durant tants anys ha sigut enriquidor, jo crec que per als dos, no? I part de tota la serietat que n'hi ha en els treballs que jo he estat fent, li la deca d'ell també, no? Perquè ell és una persona que és molt sèria i fa les coses sempre molt correctament. Bueno, ja passem a xerrar un poquet de lo que han sigut estos 14 anys de seguiment de la migració de les rapinyaires pel desert de les Palmes. Comentarem un poquet els objectius i els mètodes de treball, xicoteta introducció, parlarem un poquet de lo que és el vol de les rapinyaires, com volen, com se desplacen, com són les rutes en Europa i a través de la península ibèrica, i un poquet dels resultats, els paràmetres generals, com és el cicle diari de pas, i un resumen d'espècies i sobretot també, i per últim, el que ha sigut la resposta al canvi climàtic, no? Bueno, inicialment, quan vam començar a mirar rapinyaires, el treball està assignat també per Vicent Esteller, que és un xic de Cabanes, que és el col·laborador necessari per a que tot això s'ha pogut fer, perquè evidentment és un treball de molts anys i de molt d'esforç, i ha sigut entre els dos que hem fet tot això i hem dut endavant tota la faena de camp.
Ens interessava sobretot saber quines espècies migran per la costa, quina era l'abundància, la fenologia, si n'hi havia rutes diferents entre la costa i l'interior de la província de Castelló, si els mascles passaven primer, després les femelles, un poquet una descripció, no? Volíem saber exactament què estava passant perquè realment no se sabia res de com migraven les rapinyaires per Castelló. El mètode pues, està ben clar, ens fiquem a esperar els animals que passen, el catalejo, els prismàtics i bueno, en aquest cas damunt d'una embastida perquè pues, te dona un poc més de bona visibilitat, no? Vam començar en el 2000, fins al 2007 vam fer un seguiment de 13 cada 5 dies i a partir del 2008 anàvem diàriament des de finals d'agost fins a finals d'octubre. Fem 3 hores de cens, estàvem centrats a migdia i ocasionalment fent fins a 8 hores per a veure com és el cicle diari de pas. També comparàvem, ara veurem que també hem estat fent una comparació entre el que és l'interior i la costa. Apuntàvem la quantitat d'aus que passàvem, l'espècie, l'edat, el sexe, l'actitud en el moment de la detecció, si està planejant, si està en vol batut i el punt de detecció del rapinyaire. Hem estat calculant l'índex de pas diari, això és un poquet de mètode, no té massa interès, però simplement hem intentat ser el més estrictes possibles a l'hora de fer els càlculs, no? Perquè és molt important després per a treure resultats. Les rapinyaires com a aus migrants, la veritat és que a la gent li crida un poc l'atenció el fet de pensar que les rapinyaires siguin migrants, perquè tenim en el cap la idea de lo que són les àguiles, les grans àguiles, que no són migrants, però realment hi ha 285 espècies de rapinyaires en el món i més de la meitat són migrants. Unes poques són irruptives, és a dir, que fan moviments d'irrupció, un percentatge, un 6% aproximadament, són migrants complets, o sigui que tota la població se desplaça cap al sud, i un 30% aproximadament són migrants parcials, que són les més abundants en l'hivern per ací. En este gràfic se pot veure com canvia el que és la presència de les aus en estiu, això és la latitud, se veu com n'hi ha un moviment de la massa de les espècies cap al sud, se desplacen cap al paral·lel 40, que és on estem nosaltres, i moltes se desplacen també cap al sud de l'Equador. Realment hi ha uns moviments molt importants de tota la població de rapinyaires europeus en hivern. Un poquet comentar 4 coses de la fisiologia, la fisionomia dels rapinyaires, perquè és el que fa que aquests animals puguen fer aquests vols. Són animals, evidentment, tots sabem, prou grans, i el mode de desplaçament de les rapinyaires és específicament el de remonte i planeig. O sigui, el problema que n'hi ha és que són animals que són relativament grans i necessiten, evidentment, clar, el desplaçar-se per un animal molt gran té un gasto energètic prou alt. I què fan? Gasten el vol de remonte i planeig, per la qual cosa el gasto energètic és realment molt baix. Si comparem, per exemple, el gasto que fa un rapinyaire quan està planejant és pràcticament com si estiguera pràcticament zero gastos, com que una persona estiguera segura. O sigui, pràcticament el gasto del remonte és pràcticament zero, i durant el planeig és un gasto realment baix. Això, tenen algunes adaptacions, tenen, per exemple, els tendons i els músculs de les ales se poden bloquejar de tal manera que pràcticament no fan cap tipus de gasto. Molt bé, no res, per a com funcionen. Realment el que fan és que gasten els vents ascendents que venen de les tèrmiques, o sigui, el sol calfa la terra durant el dia i això genera unes tèrmiques ascendents. Les rapinyaires se fiquen dins de les tèrmiques i se deixen estar i guanyen altura.
D'acord, doncs, bueno, així veiem que evidentment pues, les tèrmiques són més forts cap al migdia, que és quan més cal fer el sol. Què passa? Bueno, pues, les tèrmiques tenen una altura entre els 400 i els 1.000 o 1.500 metres d'altura sobre el nivell del sol. Això el que fa és que es permet fer vols de fins a 10 quilòmetres sense seguir planejant. Això és evidentment un gast energètic molt baixet. L'altre tipus de vol que gasten per a guanyar altura són els vents de ladera. Els vents de ladera se provoquen quan el vent xoca contra les muntanyes i evidentment els animals que estan els asteriscos guanyen altura i van fent el viatge. Els vents també poden ser prou importants. Allí en el desert de les Palmes és algo molt típic que pràcticament a partir de les 9 de les 10 del matí el vent bufa contínuament des del mar, encara que el vent dominant sigui de l'oest o d'on sigui, sempre n'hi ha un vent de ladera dominant en el moment que es comença a calfar el sol. Bueno, això fa que les rapinyeres siguin migrants diürns. Evidentment depenen de les tèrmiques per a fer les migracions i fa també que eviten el vol batut, perquè és un gast energètic molt alt. Això fa també que no vulguin creuar el que són superfícies grans del mar d'aigua, perquè per damunt de l'aigua no se generen els vents de les tèrmiques i això evidentment fa que se concentren en punts estratègics que els possibilite fer les migracions. Molt bé, a Europa n'hi ha una sèrie de punts que són, com veiem, els que bàsicament els estrets són els que concentren la major quantitat de rapinyeres migratoris. Dalt en Falsterbo, en l'estret en el Bòsforo, així entre el Mar Negre i el Caspi també se concentren moltes rapinyeres, en l'estret de Messina i en la península Ibèrica, l'estret de Gibraltar, que és el punt més important en tota Europa occidental. Molt bé, els observatoris que n'hi ha en el Mediterrani occidental, he marcat els observatoris que tenen dades publicades i que tenen un seguiment de suficients anys. No sé molt bé, la veritat, sé molt menudet, però n'hi ha alguns punts molt importants al voltant dels Alps. En el Pirineu n'hi ha dos punts d'entrada molt importants, un per Orient i un per Occident, que és el coll d'Orgambidesca, en el Pirineu francès, i després en tota la península Ibèrica pràcticament no n'hi ha cap punt de molta rellevància fins a arribar a l'estret de Gibraltar, que concentren unes 300 o 400.000 rapinyeires anuals. Nosaltres en el desert de les Palmes estem parlant que concentren al voltant de 2.000 anualment. Són poquetes, però això és una vista mirant des del nord, això és el Prat de Cabanes, allà darrere està la Plana de Castelló, això és tot el desert de les Palmes, la Serra d'Oropesa. De les cotes més altes, més importants, ahí marcada en blau està el Pla de les Moletes, que s'han fet el seguiment del pas migratori, i això són els observatoris que vam estar provant. Vam provar les agulles d'Antàgueda, en la Serra d'Oropesa, al Prat de Miravet, a Sulfera, i conèixer un poquet tot el desert, conèixer els punts del Castell de Montornès. Però bàsicament el que fèiem era que ens col·locàvem dues persones, deixàvem una punta i una a l'altra, i comptàvem i després comparàvem les dades que traíem, fins que vam veure que el Pla de les Moletes era el millor lloc de tots. El del Colomer és el punt més elevat, que també vam estar fent proves, n'hi ha molt bona visibilitat de tot, però el problema que n'hi ha és que durant el mes de setembre i d'octubre, en seguida els núvols, quan hi ha un poquet de núvol, això se tapa tot i la visibilitat és molt roïna, no podíem estar allà dalt. Però al Pla de les Moletes teníem una bona visibilitat dels punts de remont, també així les agulles,
i veiem efectivament que més de la meitat dels pardals dels rapinyaires que veien remuntant se veien per sulfera. Els animals arribaven, topaven el vent de ladera i es començaven a muntar. Això és el que vos comentava, que els vents són continus allà en el desert de les Palmes, i bueno, és el que ens permetia veure els animals i comptar-los adequadament. Des de la meitat els comptàvem ahir. En l'interior també vam estar fent un seguiment, vam controlar diversos punts, el Peñagolosa, vam estar ahí en Sant Cristóbal també, vam fer el remolcador, en Peñascàvia, en el mapa. Finalment ens vam encantar també per un d'ells, que és el que més rapinyers tenia, que és el Cerro del Mapa, és pràcticament el límit de la província de Castelló en Terol. Bueno, com a resultats, una de les coses que vam veure és que més de la meitat dels animals que detectàvem estaven remuntant, només un 35% estaven planejant. Això vol dir que per a fer un seguiment és molt important tindre un punt en el que realment n'hi hagi punts de remunte, que evidentment te dona una diferència molt important en el que és la quantitat d'aus que pots detectar. També és interessant veure que el percentatge d'aus o sigui que la dependència de les aus per les tèrmiques varia, i per exemple la moixeta té una dependència baixa, però la calzada o l'abejero té una dependència molt alta. Això té després una sèrie de conseqüències de les rutes migratòries, que potser no us donarà temps de comentar alguna coseta després. I això són un poquet els resultats a nivell d'animals observats, comptant 3 hores durant 70 dies de cens. Aquests són els promedis anuals d'aus que detectem. L'espècie que més observacions té és el gavilán, seguida de l'abejero i del lagunero, després de la moixeta. Aquestes 4 espècies són pràcticament algo més del 80% de les observacions, i en total durant tots aquests anys hem observat 25.600 rapinyaires de 25 espècies. La veritat és que està prou bé. Home, en un dia en l'estret potser les veus, no? Però bueno, també és interessant, no? fer un estudi específic de lo que està passant per ací. Això és un gràfic que indica la intensitat de pas i la riquesa en espècies. Els màxims estan entre el 15 i el 30 de setembre i les mitges són aproximadament de 20 aus per hora, que és una quantitat d'animals interessants. O sigui, ja t'entretens, no? Estàs veient animals prou contínuament. També el número d'espècies és màxim, està aproximadament entre les 15 i les 20 espècies per cada pèntade. Això les dades estan agrupades per pèntades, o sigui per paquetes de 5 dies, i en general la riquesa és prou alta entre finals de setembre i finals d'agost i finals d'octubre, que és bàsicament quan hem fet el treball de seguiment. Fora la intensitat és realment baixa, no arriba ni a 5 aus per hora, és prou avorridet, efectivament. En quant a la diversitat com a índex ecològic, és un índex que se calcula a partir de la quantitat d'espècies i del número d'espècies i del número d'individus de cada espècie que n'hi ha. És una fórmula matemàtica que dona un índex. L'altre dia Joan estava comentant els índexs que tenien les places de Castelló i també en la desembocadura del Millars. Comentant que poden arribar a ser índexs alts de 3 i pico i de 4. Pel que fa a les rapinyes, apenas són índexs del 2,5 i del 3, i després la dominància que va en relació inversa. La dominància, si n'hi ha poques espècies, molta quantitat de poques espècies, la dominància és molt alta. Però índexs ecològics interessants. Com és el cicle diari de pas? Ja estàvem comentant que quan les tèrmiques són més importants és quan més animals estan passant. Acaba el migdia. Ahí veiem que entre les 10 i les 12 està passant el 30 i pico, el 40% de les rapinyeres que passen en un dia, no?
i també podem veure que també fem una estima de l'altura de vol durant una temporada de les aus i tenien les muntanyes al costat per a fer una estima de l'altura de vol i en això veies que efectivament el percentatge d'aus que anaven a una determinada altura, en aquest cas crec que eren els 400 metres, i efectivament 400 metres augmentava cap al migdia i després baixava. Sí que és veritat, això és una característica típica, que si n'hi ha un dia d'una forta insolació és possible que al migdia no veig res, no? Perquè els animals van tan alts que són indetectables. O sigui, potser si van a més de 500 metres ja pots mirar que no els veus encara que estigues als prismàtics. I això, n'hi ha molts bitxos que passen tot el dia migrant entre els 500 i els 1.500 metres d'altura i no els veus, no? Però bueno, calculem que podem comptar aproximadament la meitat dels bitxos que estan passant per damunt de nosaltres. I ja per espècies, per comentar, fer un comentari de les espècies que migren més rellevants. Jo crec que estan quasi totes les comuns. L'àguila pescadora és un bitxo realment impressionant, no? Un d'estos animals que ens crida l'atenció realment, no el tenim per ací. És un animal que nidifica pràcticament tota la població europea, està en la península escandinava, i aquests animals venen de la península escandinava, de Suècia. Aquest animal en concret és un jove que està marcat, portava una anella blava, que en la foto el van poder llegir, i vam enviar la recuperació, i aquest animal venia del nord d'Alemanya. El transsaharià és un bitxo que hiverna en l'Àfrica subsahariana i té una migració un poquet peculiar. És un animal que migra molt lent, fa sedimentacions molt llargues. En les marxals de Castelló se poden veure sedimentats durant a vegades setmanes, i inclús alguna vegada hem vist animals que portaven peixos en les tardes, migrant i porten el peix en menjar per anar damunt. És curiós. Com a comparació en altres estacions, la de Grisant, que és una estació que està en França, els números són relativament baixos en totes les estacions d'Europa. No n'hi ha concentracions molt grans en Caposto, perquè és un animal que també migra per damunt del mar, no té problemes i realment no n'hi ha una població realment molt gran. L'abejero, este és l'animal, és el rapinyaire, diguem, més típic, el migrant més típic. És un rapinyaire insectívor, menja cria als boscos, menja nius de vespes i d'abelles, escarba i es menja. És un bitxo un rapinyaire un poquet vingut a menys, no? I és transsaharià, si es menja vespes i això, evidentment en hivern està complicat i se la foten tots cap a baix. El tema és que n'hi ha més de 120.000 parelles en Europa i té una migració molt peculiar, perquè tota la població, els adults passen en molts pocs dies, en 5-6 dies passa el 90% de la població d'adults i se forma concentracions impressionants on n'hi ha, no? Nosaltres, com veu, així no tenim realment concentracions molt importants, però a l'Observatori del Toro, en l'interior, sí que se fan concentracions molt importants. N'hi ha dies de veure més de 1.000 abejeros migrants. És realment un espectacle, i a més passen molts pocs dies i quasi se pot preveure en quasi tota l'exactitud quan passen, no? El pas, com diem, està molt concentrat, en 9 dies passen tots i no s'alimenta. Este bitxo acaba de criar, agarra reserves i migra, i el que li costa d'arribar a l'Àfrica, no menja res en el camí. És un animal que a vegades els veus migrant inclús en condicions realment roïnes, no? Així vam veure una cosa interessant, i és que en l'observatori de la costa, el desert de les Palmes, els animals passen fins a 15 dies més tard que els adults per l'interior. O sigui, els adults passen, com havien dit primer, i no passen per la costa, només passen una línia directa des per l'interior. I vam veure que la direcció de migració dels adults per l'interior era més directa, anava pràcticament directa cap a l'estret, i en la costa anava pràcticament seguint la línia de costa. Això és perquè nosaltres tenim només jovens, o sigui, en la costa, al desert de les Palmes,
i aquests animals, com van després, no coneixen les rutes bones i tenen, diguem, la brúixola orientada més nord-sud i passen per puestos que no són els òptims, però els adults saben exactament el punt correcte per a passar i se dirigeixen directament cap ahí, no? És un tema que és prou interessant. Relativament això és una comparació d'alguns observatoris i se veu la importància relativa que té l'espècie, en aquest cas l'abejero. Veiem que el desert de les Palmes és dels llocs on menys important és el pas d'abejero. El milano negre i el real són dos animals que són completament diferents, són milanos, però a efectes migratoris són completament diferents. El negre és transsaharià, el pas per Tarifa és espectacular, 75.000 animals anuals, nosaltres ne tenim anualment 2, o sigui, van absolutament tots per l'interior de la província. De fet, en el Toro sí que n'hi ha concentracions importants, fins a 1.000 i segurament més, perquè no n'hi ha un seguiment tan ben fet en l'interior com en la costa. Van associats moltes vegades als abejeros també. I el milano real és un animal que té unes poblacions realment en decliu, està en un estat de conservació molt roïn i pràcticament són migradors parcials i se queden en el nord de la depressió de l'Ebre cap al nord, no passen més cap al sud. De fet, no en tenim, inclús en Tarifa pràcticament no en veuen. La importància relativa del milano negre, que fan, entren per França, diguem, per el Pirineu i van per dins, per l'interior. Totes les estacions costaneres no n'hi ha observacions de milano negre. La limoche, el voltor, l'ofrany i el voltor són dos migrants molt escassos. L'ofrany passa molt prompte sempre, cap a finals d'agost, ne tenim molt poquetes cites. És un animal que també està en un estat de conservació molt roïn. I respecte al voltor, és una espècie que migren només els jovens i també tenim poques cites, no n'hi ha, és un animal que sigui comú. La culebrera n'hi ha aproximadament comptades unes 5.000 parelles, però a Tarifa ne compten més de 23.000 cada any, o sigui que n'hi ha alguna cosa que algú s'està enganyant, o n'hi ha més parelles o no saben comptar animals, no? Jo crec que és el primer que està infravalorada la població de culebrera europea a Espanya i França. Ne veiem poquetes, aproximadament 60 anualment, la mitjana de pas és a mitjan de setembre, el pas és relativament llarg i en l'estació i el desert de les Palmes tenim una barreja d'animals migrants junt amb animals sedimentats locals de la població nidificant. Probablement per l'interior n'hi hagi un pas relativament important d'aquesta espècie, encara que no ho tenim massa ben comptabilitzat. Aquest animal és també interessant en un aspecte, i és que té les ales realment molt llargues, és un animal enorme, però també són molt amples. Això fa que el que se diu la relació d'aspecto, que és una fórmula que n'hi ha entre l'envergadura i l'àrea alar, fa que el vol batut siga especialment energèticament especialment gasta molta energia en el vol batut. Això és de tal manera que inclús els animals que estan nidificant en Itàlia peguen tota la volta per el Mediterrani occidental fins a arribar a l'estret i creuar per ahir a l'Àfrica. Això són les lectures de dos animals radiomarcats en Itàlia, i això és una cosa que fan moltes de les culebreres italianes. De fet, aquest animal és un dels que en les fotos que n'hi ha cada any en l'estret moltes vegades apareixen animals en l'aigua morts. Són animals que els costa molt, tenen un gast energètic molt alt del vol batut, per això busquen això. El pàl·lid és un bitxo prou raro, tenim només 22 observacions en 10 anys i passa un poquet paregut al milano real, que se queden en el nord de la península, pràcticament no arriben a creuar a l'Àfrica. El cendrós, un animal superfamós en Castelló, ha eixit les notícies en tres puestos, el xicote d'este. És un animal relativament escàs, és migrant transsaharià, nosaltres pràcticament no en tenim observacions,
passa molt prompte, un animal que quan nosaltres comencem el cens ja pràcticament està terminant el pas. Este animal passa sobretot el mes de juliol i el mes d'agost, quan nosaltres no estem i se'n veuen molt poquets. Després el lagunero, esta és possiblement l'espècie més interessant de totes les que passen pel desert, perquè com veieu així tenim la quantitat de laguneros que veiem a l'any és aproximadament de 360 i estem inclús per damunt de lo que se veu en Tarifa molts anys. O sigui que és una espècie que per a controlar la migració és un punt excel·lent, el desert de les Palmes. És transsaharià i presaharià. Aquest animal hi ha poblacions que se queden en totes les marxals durant l'hivern. Hi ha l'Albufera, este any crec que s'han comptat, són 170 laguneros invernant. Se queden només les femelles més grans, els mascles se'n van pràcticament el 100% a l'Àfrica. Hi ha una migració diferencial ahí prou interessant. I bueno, els adults passen primer, després els immadurs i per últim els jovens, que són aquells. Les femelles, bueno, els mascles són molt diferents, són molt fàcils d'identificar en vol. Bueno, els percentatges comparat en altres estacions que són molt paregudes. De fet, se pot veure un gradient que les femelles són més abundants a veure els mascles. Sí, quan més cap al sud, en aquest cas, quan anem a Sicília n'hi ha més mascles, les femelles diguen que se van sedimentant, més cap al nord n'hi ha més femelles. Això és el pas d'aquesta espècie, la importància relativa. En Cabrera és on més importància relativa té, perquè passa pel mig del mar també moltes vegades, té un vol que no és molt dependent de les tèrmiques. El gavilan, este bitxet, és un animal realment abundant, té 500.000 de parelles a Europa i el pas és molt llarg, passa durant més de 3 mesos. Tenim un promedi anual de 540 gavilans, és l'estació, una estació que té una importància relativa important dins de lo que és el món dels observatoris de migració. Els mascles passen un poquet antes que les femelles, també són més abundants. I la importància relativa al desert de les Palmes és relativament més abundant de totes les estacions que n'hi ha dades publicades. L'astor, que s'assembla molt al gavilan, és un bitxo una mica diferent, és un poc més gran, és un mascle jove. Tenim molt poques cites i possiblement siguin tot animals que són dispersius realment, perquè són pràcticament tots jovens i la fenologia de pas tampoc deixa un pico de res, simplement van apareixent al llarg de la temporada. El ratonero, no sé, quedaran 3 o 4 espècies. El ratonero, este animal, hi ha més d'1 milió de parelles en tota Europa, és un dels pinyeres més abundants de tota Europa. Així pel desert de les Palmes ne passen molt poquets. En l'observatori de Grisant veiem que això està al nord, en els Alps, o prop dels Alps, hi ha unes concentracions molt importants. I aquesta espècie el més rellevant és que últimament cada vegada hi ha menys ratoneros. Això és molt possiblement degut a l'efecte del canvi climàtic, que s'estan escalfant, les temperatures cada vegada són més altes i aquest animal simplement no necessita migrar i no migra, i cada vegada n'hi ha menys. De fet, Bernis en el 75 es comptava a centenars i crec que els últims contejos de Tarifa pues això està al voltant dels 100 i pico bitxos, i Bernis comptava 300-400 dies de quantitats molt grans, no? És un tema que és una espècie que ha notat moltíssim el tema del canvi climàtic. I aquest animal, la calzada, en este bitxo ens hem trobat en una situació un poquet peculiar. És una àguila que cria pràcticament només a la península ibèrica, algo en el sud de França, en lo que és en la part occidental d'Europa, evidentment, després que hi ha més cap allà també cria. És transsaharià i típicament nosaltres al principi pues la veritat és que no en teníem observacions, no? El 2000 no està en la gràfica, està 2000, 2001, 2002, 2003 i de repente 2004 van tindre un pic
pas de calzada, però anant cap al nord, en lloc de tirar cap al sud, anant cap a dalt, no? I evidentment és un fenomen que no se coneixia i que nosaltres hem anat descobert a nivell de la franja litoral de la península ibèrica, i hem fet el seguiment al llarg d'estos anys. I l'any 2004 just estàvem també en contacte amb gent de França i d'Itàlia. Havia un tema d'estos de correu electrònic i vam veure com estos animals que van detectar nosaltres en les Palmes després van anar cap al nord, van passar per tota la costa francesa i van arribar via els Alps a Itàlia i van entrar en Itàlia i van pegar una volta completa. Este animal, la calzada, també té una relació d'aspecte baixa, és un cas similar al de la culebrera que comentàvem, que té molta dependència de les tèrmiques i té, diguem, por a creuar braços de mar grans. Possiblement això, el tema de la calzada, el per què tiraven cap al nord, és possiblement degut a èpoques de mal oratge en l'estret de Gibraltar, i que a partir d'ahir continuar en marxa cap a dalt a buscar no sap ningú què, però bueno, ja està a trobar una altra vegada a Itàlia i passar, o sigui, realment a l'aventura totalment, no? És interessant que al llarg d'aquests anys hem vist irrupcions durant l'any 2004, el 2005 no va estar mal, 2006 molt poquets, 7, 8, 9, 10 i una altra vegada en 2011 va haver una altra irrupció molt forta, i hem vist que n'hi ha una certa relació entre els animals que van mirant cap al nord i el que són després els animals que se queden a hivernar en totes les marjals, de manera que de fet ara ja és un animal relativament comú, no? Les marjals en hivern, quan fa uns anys pràcticament, uns anys parle de finals del segle passat, no n'hi ha pràcticament ningú bitxo d'estos hivernant. Això pues, bueno, també és possible que tingui relació amb el canvi climàtic o no, però el que sí que pareix clar és que la població està augmentant. Ahir veiem que n'hi ha apuntades en això de ser de 3 a 5.000 parelles, i en Tarifan estan comptant quasi 40.000 animals, i que realment la població està infraestimada, no? Possiblement hi hagi moltes més parelles. Un animal que està anant a més, un animal de bosc, i al ser un animal de bosc tots sabem com està el bosc, cada vegada n'hi ha més, pues estos animals van darrere. Bé, veus, esta és la ruta, que va ser un article publicat en Ardeola, del moviment que van fer estos animals, no? Està molt interessant el seguiment que van poder fer aquell any, i aquests són els números, com va passant, que va a França, Itàlia, els animals, el bloc d'animals inicial d'uns 400, després cap així, i bueno, hi ha puestos que han vist més, un poc menys. I bé, ja per últim, aquesta i una altra, la moixeta, estos són els falconiformes. Bueno, falconiformes són tots, Falconidae. La població europea molt gran també, de més de 400.000 parelles. El pas per la costa és relativament interessant, relativament alt, promedi anual de més de 300 animals, i és un animal que mostra una tendència decreixent, també com passa en el ratonero, que són, ara veurem, dues espècies que són presaharianes que estan quedant-se més al nord cada vegada, i bàsicament que els joves passen primer i que mascles ne passen molt poquets, mascles adults. La proporció és important, com veiem, més cap al nord és menys important, i després bàsicament, bueno, una altra espècie és el merejón, que pràcticament no ne ve en bitxos, n'hi ha molt poquets. Ja per últim l'alcotan, que és un falconet que també és transsaharià, menja insectes bàsicament i xicotes rèptils, i bueno, veiem que tenim una importància relativament alta dins de lo que és el món dels observatoris en l'Europa occidental. Estos animals, bueno, és interessant veure com se sedimenten moltes vegades quan hi ha explosions de formigues voladores o de libèrules impetrum, d'estes que són supercomuns, a vegades hi ha anys que n'hi ha milers i milers, unes rochetes que volen per tot, i aquests animals a vegades se queden sedimentats durant diversos dies menjant aquests bitxets, i també
té un pas que pareix que estigui molt sincronitzat en el dels oronetes, van darrere dels bandos d'oronetes també per a menjar-les, evidentment van darrere de la despensa. I bàsicament les espècies això és un resum de lo que és la velocitat de vol. El pas del 50% de la població, veiem com el gavilán és la que és més, li costa més passar, diguem, a tota la població, i l'abejero, com comentàvem, en menys de 10 dies ja passa més de la meitat de la població cap al sud. Bueno, això són dades de la segregació que m'està comentant. Hi ha espècies que passen primer els adults, altres que passen antes els jovens, dades que hem anat trobant. Bueno, en això hem vist que efectivament se pot dir que tenim dos rutes de pas. Una ruta que els animals, quan entren al Pirineu, entren per la part occidental i l'oriental, bàsicament, no tant per el centre, que d'ahir passen un front prou ample per tota la península ibèrica, sense punts de concentració que se coneguen rellevants, i a partir d'ahir hi ha una segona ruta costanera que té unes característiques específiques, no? Sobretot per la presència de gavilán, de lagunero, i la proporció, la falta absoluta de milano negre i d'adults d'abejero. I ja per últim, acaben en aquestes 2 o 3 diapositives, comentar el tema de l'últim article precisament que hem tret en el Nemus, que fa o busca un poquet si n'hi ha o no relació entre les tendències en la mitjana de pas, en el moment en què passa la meitat de la població, i la fetge. O sigui, agarrem de tots els anys, mirem de les més comuns, quin dia han passat, quin dia ha sigut el dia de la mitjana de pas, i el fiquem en un gràfic, i després apliquem una recta de regressió lineal. Ahí se trau una formuleta i se veu aquesta informació. Ahí veiem que l'abejero té una tendència, això vol dir a avançar-se, o sigui, menys dies, o sigui que passe antes, veiem, si no està, però bueno, l'alcotán, l'abejero també, si al principi diguem que estigués passant el 26 de setembre, ara està passant aproximadament el 22, o sigui, està avançant el seu pas. Tots els transsaharians, els que tenen negatiu, són transsaharians, llevat d'un cas que és el gavilán, que té poblacions presaharianes i transsaharianes, per això altera un poc la informació. Les 2 espècies que són presaharianes estan endarrerint el pas i estan tardant més en vindre. És el cas del ratonero i de la moixeta, del cernícalo. Això és degut a que, en el cas de les transsaharianes, per lo vist estan arribant també més pronte, arriben a Europa més pronte. Els animals tenen una biologia que arriben, crien, i quan acaben de fer la cria se'n van. O sigui, no s'esperen per el fet de que hi hagi temperatures més bones, simplement han acabat la seva faena a Europa i se'n van cap a l'Àfrica, i això fa que estiguen passant més pronte. En el cas de les transsaharianes, de les presaharianes, perdó, pareix que no funcionen igual els animals, no? Que tinguin una resposta, és possible, més a lo que és la quantitat d'aliment, a com està l'ambient al seu voltant. Si no fa tant de fred, els animals dels que s'alimenten encara són més abundants i no tenen necessitat d'anar-se'n, tenen una migració que és diferent, com se manegen en el tema de la migració. D'acord, això en 2 gràfics més de la mitjana de pas i un gràfic en el que se pot veure el tema del gavilán, del cernícalo, de la moixeta, com està endarrerint el pas. I bàsicament això era tot. Gràcies a tots per vindre. Us hem ajustat prou bé. Si algú té algun comentari, alguna pregunta, qüestió, això. No t'havia vist. No estem. Així la... Sí, això és un tema que no se sap molt bé per què. O sigui, realment, mira que n'hi ha gent pegant-li voltes al tema
i és així com diu Joan. Els passeriformes, els mascles sí que són un poc més grans, hi ha espècies que són, la diferència és més important, hi ha espècies que són pràcticament idèntiques, però sempre el mascle té tendència a ser més gran i el rapinyer és exactament al revés, o sigui, les femelles són més grans que els mascles, no? Passa, i és curiós també, i és interessant també, pot donar alguna pista del per què passa que les rapinyers que s'alimenten de pardals, d'animals que són més mòbils, la diferència és més gran que els animals, que les espècies que s'alimenten de preses menys mòbils, no? Inclús de carronya, per exemple. En el voltor no existeix absolutament cap tipus de dimorfisme sexual, i en el gavilan i en l'astor, per exemple, la diferència és impressionant, o sigui, la femella és el doble exactament que el mascle, no? És un tema que l'única qüestió que s'ha vist que per on poden anar els tirs un poquet és en això, que la presa quan més mòbil és, més important és la diferència de tamany en els sexes. I ja t'he dit que no n'hi ha una resposta clara de per què en rapinyaires això és així i no és al revés, no per què el mascle no és més gran encara que siguin més mòbils, no n'hi ha una explicació realment a la qüestió. És possible que sigui una de les qüestions que fan que sigui així, però això encara no explica per què en absolutament totes les espècies passa, no? Sempre el dimorfisme és en aquesta línia, no? En les rapinyaires. No sé si té que veure també alguna cosa en l'agressivitat, no sé, realment no se sap, no? Però és un tema, és un misteri d'estos per resoldre, no? Del món de l'ornitologia. Bé està. Perfecte. Doncs no res, ja estem. Digues. Sí. És que de falcons ne passen molt poquets. Molt poquets. Ahir al desert de les Palmes n'hi ha una parella criant, a més, encara fa més complicat saber si l'animal que estàs veient és migratori o no és migratori, però la població de falcons migrants en la península Ibèrica és realment molt baixeta, hi ha molt poquets migrants, però inclús en Tarifa tampoc se compten pràcticament falcons. N'entren sí, n'hi ha invernants, però molt poques. De fet, inclús a vegades se'n veuen de la subespècie nòrdica. Nosaltres ne tenim alguns comptats com, i aquest té que ser migrant, no? I això que dius, l'apuntarem, però ne passen molt poquets. Esperàvem que passaren més, realment, quan vam començar el treball, esperàvem que passaren més animals, però se'n veuen en tots els puestos en Espanya, no? Pràcticament n'hi ha falcons peregrins, se diuen peregrins perquè teòricament migren, però serà no sé on, no? Perquè per així no, així són locals, i els animals estan tot l'any, no se manegen. Els joves sí que se dispersen, no? Pues per ahí no sabem on van, però realment així són sedentaris. De nocturnes no en contem, i a veure, nocturnes migrants, les nocturnes migrants, l'única espècie que me ve al cap ara que sigui transsaharià és el xot, l'autillo. Això sí que és transsaharià, és molt menudet, i no sé si n'hi ha alguna més, no dice cap, no, Pepe, perquè les altres són totes presaharianes. La campestre, la lechuza campestre sí que és migrant, hi ha el huochico, també n'entren animals invernants, però n'entren en densitats relativament baixes, i també se barreja, com sempre, la població local en Parque B. L'òliva també n'entren, hi ha anys que n'entren prou òlives europees per el llevant ibèric, però realment no són, llevat del xot no n'hi ha cap més que sigui transsahariana. Són totes sedentàries. El vol d'estos animals no estan preparats són animals que les ales són prou amples i relativament curtes, no? En comparació a estos animals, amb molts que estan molt millor adaptats.
més de nit, quan no n'hi ha tèrmiques, doncs més fotut encara. Sí. Sí, tenim l'àguila de panxa blanca, per exemple, que és l'àguila més típica del Mediterrani ibèric, la reina del Mediterrani, i això no se menege. Sí, n'hi ha una parella que està propet d'ahir, està a cava la Serra de l'Oropesa, i n'hi ha una parella fa anys. Són difícils de veure, són animals que passen molt desapercebuts, però són grandetes, sí, fan 1,60 m d'envergadura, són animals, més tenen unes urpes, és un animal realment fort i agressiu, i és un caçador de primeríssima qualitat, sí, és un bitxo, un àguila, i ese bitxo està ahí, i esa parella està ahí, tots els anys trau un o dos pollets, i els pollets sí que se'n van, al mes de setembre se'n van. Això de l'àrea de Campeig és curiós perquè s'han fet últimament, s'han radiomarcat animals en transmissors, i s'ha vist que l'àrea de Campeig d'un animal d'estos és tota la península ibèrica. O sigui, els animals se'n van a Albacete, tornen a Tarragona, se la foten a Extremadura, se'n van a Sevilla, pugen cap a Madrid, tornen a Castelló, se'n van una altra vegada a Múrcia, i estan fent, i això se tiren 2 anys aixina, i al final tornen al lloc on han nascut, a veure si n'hi ha sort i s'ha mort algú i pot criar, o se quede per ahí volant o torne a escampar-se. És la vida d'aquests animals. L'àguila real passi poc paregut, que també n'hi ha una parella que s'ha ficat ara de nou al desert de les Palmes, precisament se'n van a menjar a l'aeroport, perquè l'aeroport, al tancar-lo, això s'ha ficat de conills que dona por, i aquests animals, per això ha sigut fantàstic. Ja, imagino que sí, i la parella s'ha començat a criar ahir. Aquests animals també són sedentaris, el 100%. En Amèrica no, l'àguila real en Nord-Amèrica és migratòria, són diferents poblacions, però així és totalment sedentària, també fa una cosa pareguda a l'animal este. Sí, nevem també, i és un tema curiós el tema del falcó de la reina. Hi ha una població molt bona en les columbretes, me pareix que n'hi ha l'últim compteig de 70 i pico parelles de falcó de la reina, i està petat de falconer este, i este bicho sí que és transsaharià, este animal inverne tota la població en Madagascar. Tots els falcons de la reina és una espècie que nidifica exclusivament en el Mediterrani, en les illes del Mediterrani, té una ecologia impressionant, i és un animal increïble aquest efecte, perquè nidifica molt tard, nidifica al mes de juliol i d'agost, i se dedica a menjar aus migrants. O sigui, espera a nidificar, a tindre el pas dels migrants cap al sud, cap a l'Àfrica, dels animals que se'n van a l'Àfrica, i té una habilitat, o sigui, té un comportament específicament desenvolupat per a agarrar aquests animals. Pega uns vols, tira cap a dalt, se queda a una altura, 500-800 metres d'altura, i se queda volant, esperant a que passen els bitxos. Per ahí, pam, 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 i quan passa, l'agarre, cap a baixar al niu, torna a pujar, és com si estiguera esperant a que passaren. El que fem nosaltres en els animals per a veure'ls, doncs fan ells en els migrants. O sigui, és un animal que té una ecologia increïble, i cria només en el Mediterrani ibèric. És un bitxo... Estos animals passen l'estudi de Pascual López, que ha fet bitxos d'estos. Les migracions són en línia recta. Tinc que anar allà a Madagascar, que estarà per ahí, doncs per ahí. Passen pel centre del Sàhara, se pensava que pegaven la volta, els llibres de fa 30-40 anys dient que pegaven la volta per l'orient del Mediterrani, que per ahí baixarien pel Mar Roig i tal, que arribarien a Madagascar, i aquests animals arriben en línia recta per damunt del desert del Sàhara tranquil·lament, i fan vols directes. És un bitxo, no m'estranya que tinguin il·lusió d'estudiar-lo. Sí, això també, nosaltres nevem, sí, i de fet totes les nits durant els mesos que arriba molt tard, aquest animal arriba al mes de maig entrat, i durant els mesos de juny, juliol i agost se poden veure concentracions per la nit d'animals que són immadurs, uns altres són adults de la població
de columbretes, doncs, per exemple, la Pola Tornesa, en un punt de concentració que totes les nits te quedes ahí, quan s'està fent de nit, i es comencen a arribar, pum, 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 15-20 bitxos, o 10 o 12, els que siguin i seria, i mengen uns insectes grans que n'hi ha, uns escarabats grans dels pins, no sé, doncs, per lo vist en una concentració van ahí, tranquil·lament, se'ls mengen i se la foten. Alguns animals tornen cap a columbretes, altres se queden ahí sedimentats, dormint, i se queden i passen ahí la vida, no? Hasta que es toqui una altra vegada intentar criar o... Estos animals, els abejeros, per exemple, els costa aproximadament 6 dies creuar la península ibèrica. O sigui que fan 200-300 quilòmetres al dia, poden fer. És una cosa així. Pues, o per ahí. També depèn de les condicions, si són condicions en una forta insolació, això perquè fan moltíssims quilòmetres, i si està núvol pues no poden fer tants quilòmetres. Sí, n'hi ha bitxos que migren més lents, per exemple el que comentàvem de la pescadora, un animal que no fa vols llargs, fa uns vols relativament curts i va de marjal en marjal i se sedimenta i no fa unes migracions tan d'això. Però els abejeros, per exemple, que són animals que això sí, com comentava, no mengen, i quan li toca migrar fins que no arriba al tròpic no para. Perdona. Ah, sí. No, el que passa és que estan mal quantificades moltes vegades. De fet, en Orient va passar un cas molt curiós en una àguila, no recordo quina espècie, és una àguila d'estes grans d'estepa que n'hi ha per ell, no sé quina era, que la població estimada era de, pues això, comentem, 5.000 parelles, i ne comptaven 80 i 90.000 animals en migració. No, que vull dir que estaven mal censades. O sigui, realment que moltes vegades aquestes coses, no en el nostre cas de les Palmes, que no tenim molts pocs bitxos, però sí en el cas de punts específics ha servit per a estimar tamanys poblacionals. En l'estret de Gibraltar fan unes fórmules que donen por, perquè n'hi ha un follon que té morts, perquè damunt hi fa un vent impressionant, els animals arriben i segons arriben, si fa molt de vent, peguen la volta i tornen a pegar la volta per així. I tenen diversos observatoris i segons d'això el dia i com venen i com tornen i com volten i com d'això estimen una quantitat o una altra. Però això fa, per exemple, que increïblement en l'estret de Gibraltar no n'hi hagi res publicat de com és el pas per allí. No n'hi ha res així d'anys de seguiment i dius, bueno, com és possible que un lloc impressionantment bo a nivell europeu no tingui res fet? Pues jo crec que un dels problemes que tenen és la dificultat que n'hi ha en el context dels animals. N'hi ha uns punts que són més fàcils, no? Pues no n'hi ha aquestes condicions tan complicades i és simplement comptar animals, clic, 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 i n'hi ha puestos que cada clic són 100 bitxos, no? Pues perquè n'hi ha concentracions molt, molt, molt grans, però en l'estret de Gibraltar efectivament jo no he estat mai, però ara que he acabat això doncs potser vaig un any però realment sempre és una estima en aquests llocs, és sempre una estima, però bueno, és gent que està preparada però bueno, sí, efectivament és complicat. Al principi costa un poquet, però bueno, tot és ficar-se, com tot en la vida al final. Ja està, pues ja està, liquidat. Ja està, pues no res. Pues gràcies a tots.